Soc Daniel Jiménez, un dels bibliotecaris de Biblioteques Gandia, i en aquesta ocasió vull recomanar-vos un llibre molt especial per a mi. Josep Camarena i l'ocàs del món rural, escrit per Ignasi Mora. Aquest llibre em sembla molt interessant per a tots aquells que vivim en la Safor, doncs sorgeix d'unes converses i una passejada entre l'intel·lectual i professor Josep Camarena, ja jubilat, i el periodista i escriptor en actiu d'una altra generació per edat, Ignasi Mora. Com vos dic, Ignasi Mora i Josep Camarena fan una passejada pels pobles de la Safor i Josep Camarena va comentant amb Ignasi Mora com ha canviat la societat d'aquells anys de la postguerra a el moment en què es dona aquesta interacció, que és en els anys 80. D'aquestes converses podem extraure la història dels nostres pobles, els costums i fer una mirada enrere que mai no ve mal. A més, l'any que ve serà, el 14 de gener, serà el centenari del naixement de Josep Camarena i, com a sorpresa, Seic Alfons el Vell va a regalar aquest llibre a les persones que s'acosten ací, a la Biblioteca Central, oficina del Seic Alfons el Vell. Espero que disfruteu amb aquesta lectura.